tren dos o tres años y tienen cuentos malos. He cambiado el guión, ¿eh? Dice así. De las preguntas últimas que se echan al caminar, ni aquella que sorgeix com la flor del marge, també la borratxa íspida i poc apreciada o la malva ruderal dels llocs de pas. Diguem que és aquell interrogant que es demana circularment què hi faig aquí? Tot plegat més o menys adobat amb la retòrica que ha permès feliçment uns quants mil·lennis d'apassionant filosofia i discussions post-mortem. Tanmateix, no cal fer-se gaires il·lusions. Sabem prou bé que l'únic paper que ens és donat ara i aquí és el de ser vigilats de ben a prop. Tant se val ser la nostra tasca ridícula o exigua, augural o lligada a les garrofes del carrer. En l'esglaó que calgui, en el tram que convingui, sempre hi haurà algú disposat a controlar els nostres actes, a silenciar-los o a incloure'ls en un grup determinat. I els arguments i els recursos seran, sempre, malignes i variats. Al capdavall, també un poema és una manera ben subtil d'emmanillar els que llegeixen.